el circuit que hem fet té diverses ordres. És, ens hem plantejat que és com un carrer on hi ha semàfors, quan hi ha el semàfor vermell s'atura, quan hi diu vermell, quan té semàfor verd diu verd i no s'atura, i quan el semàfor està en vermell i es posa verd, avança. També pot haver vianants, i quan els vianants estan que no es mouen del carrer, els voreja. I quan els vianants creuen un pas de vianants i surten del carrer, doncs el robot continua caminant. Hi ha un vianant, clar, no. I s'atura. O fixeu-vos. O sigui, detecta el vermell i el verd, però quan hi ha un vianant espera 5 segons. En menys de 5 segons, si se'n va, segueix rastrejant. Però ara, si no... El... S'atura. Un, sí. Dos. Ai, si el treus... I si el continua estant, el voreja. Exacte. No, perquè no té la resposta. Clar. Molt bé. Bueno, ja està. Perfecte. I el programa, explica-lo una mica per sobre. El programa és, bueno, doncs que aquí té les diferents ordres que té. La de dalt és aturar-se si troba un obstacle més de 5 segons. El voreja i si se'n va l'obstacle, doncs continua caminant. I les de baix són les ordres dels colors. Si detecta verd, doncs diu verd. Si detecta vermell, s'atura, diu vermell. I quan troba el verd, diu verd i avança. Llavors segueix rastrejant la línia negra. I fixeu-vos que hi ha un truc, i és que a dalt el sistema utilitza un timer, val? És un cronòmetre, que és el que fa que controli si en menys de 5 segons no hi ha l'obstacle, segueix rastrejant, i si no, va al voltant de l'obstacle. Llavors, el truc està en posar el timer a 0 amb la branca de baix, sempre que passa per la branca on no hi ha obstacle, va? Per inicialitzar el cronòmetre.